aquesta jornada que es diu Fem el tèxtil circular. Quina és la situació del tèxtil? Tots els que estem implicats, no? en aquesta cadena de valor del tèxtil veiem que això no és sostenible, que no podem continuar amb aquest model. Hem duplicat en 15 anys la quantitat de roba que produïm i això és un ritme espectacular. I únicament estem recollint selectivament al voltant de l'11%, que això que recollim selectivament va a plantes com la que estem avui i es gestiona molt bé. Realment el rati de valorització que tenim en aquestes plantes és molt alt, però la mala notícia és que estem recollint molt poc. Entitats socials com Solidança s'han fet càrrec de recollir aquest residu i semblava doncs, que ja anava sol, no? Però la mala notícia és que no va sol, sinó que tenim encara molta feina a fer. Crec que ara mateix amb el tèxtil estem en un moment superapassionant, no? Que estan passant moltes coses, no? I crec que és important que ens trobem físicament, que puguem xerrar i crear més interaccions encara perquè han de passar encara moltes més coses. No? En aquests llocs de posada en comú és on es veu que aquest objectiu que es té des de les entitats socials segueix sent comú, l'itinerari i l'objectiu el tenim claríssim, però hi ha moltes maneres d'arribar-hi i aprendre de totes les iniciatives que es van fent és molt important i molt ric. És que no s'ha de perdre de vista que l'important és poder donar segones oportunitats i oportunitats a aquelles persones que els costa més. Qualsevol canvi que passi acaba sent un impacte molt i molt gros.